els radars meteorològics, una eina imprescindible, a càrrec de Sarai Sarroca, directora del Servei Meteorològic de Catalunya. Endavant. Moltes gràcies. Gràcies sobretot al sector del càmping per convidar-nos. Ahir em van xiular una mica les orelles, crec que ja vau parlar de nosaltres. I si em permetreu, doncs avui us explicaré el que reclamàveu ahir, més informació. D'acord? Comencem parlant d'aquesta xarxa de radars de banda X. Vull acotar-vos amb el banda X perquè és un terme tècnic, però que crec que us aniré explicant diverses vegades al llarg de la presentació. I els diferenciarem del banda C, que el banda C són els radars que tenim actualment i que de seguida veureu. Però aquests de banda X són els mediàtics, els del Pirineu i el que crec que us agradaran escoltar. No em passa... És el botó verd? Sí. No va? Em sembla que amb la tacada t'està molt... Ah, d'acord. Un moment, em trec les arracades, doncs. Estic connectada encara. La presentació... Ara sí. Perdona. Aquests punts vermells que veieu aquí són els radars que actualment tenim. De fet, l'exconseller els coneix molt bé perquè va facilitar que s'instal·lessin al seu moment. I aquestes tonalitats, veieu aquí la zona de baix, és la visibilitat que ens donen de la pluja. Per tant, el vermell és millorable i el groc també. La resta ho veiem molt bé. A més, hem d'afegir que aquests radars els estem canviant perquè són dels anys 90 i això amb l'edat d'una persona és jove, però amb l'edat de qualsevol tecnologia té marge de millora. Doncs els estem canviant. Quan els canviem, això millorarà. Però és que, a més, n'afegirem 3. Penseu que la densitat de radars a Catalunya ja és molt important, de les millors d'Europa. Però és que si a sobre n'afegim 3 més, doncs crec que estarem al rànquing, al pòdium de densitats de radars i de visibilitat de la pluja. Penseu també que a la península hi ha comunitats autònomes que només tenen un radar. Fins i tot n'hi ha alguna que almenys o no en té cap o el té compartit amb alguna altra entitat. Intento passar la diapositiva. Quan el govern ens va dir que ens facilitaven els diners per fer 3 radars nous, vam dir, i on els posem? Doncs vam començar a estudiar diferents ubicacions, més de 30. Són totes aquestes. No feu cas de les inicials perquè són coses tècniques per nosaltres entendre'ns els puntets. Però no només era important veure què veiem millor, penseu també que hi ha una dificultat molt important en ficar radars a l'alta muntanya i és que un radar és una antena. Una antena que en funció on la col·loques va fent voltes per tot el seu voltant. Clar, però si trobeu un obstacle, com una muntanya, darrere de l'obstacle nosaltres podem filtrar la muntanya amb un procediment tècnic, però aquest procediment tècnic que ens permet filtrar la muntanya també facilita que la pluja que després veiem sigui menor de la que realment cau. Per tant, és important saber on posem els radars, si hi ha una determinada alçada, pot ser més avall per veure millor la pluja de l'avall. Tot això ens condiciona. Per això vam fer un estudi amb diferents ubicacions. Però és que, a més, també ens condiciona la composició de les 3 ubicacions, perquè volem veure el màxim de radi possible. Això és important, que entengueu que no és fàcil decidir les ubicacions, i això, com sabeu, ja està decidit, però us vull explicar per què hem decidit aquestes. Si us fixeu, aquí us ensenyo, quan decidíem, aquest és un punt en concret, dels més de 30 que hem analitzat. Això és a dalt, a la torre de l'Orri, a Portainer. Aquí tenim l'altura de la visibilitat mínima del bloqueig de les muntanyes. Si el posem aquí, doncs veiem la part de color gris és la que millorem, com si diguéssim, però aquí en percentatge, que es veu molt millor, amb el percentatge de millora. Amb aquest radar en concret, que són radars que tenen una visibilitat de 70 quilòmetres, penseu que els que tenim actualment tenen 200. Aquests són més petits,
però també són més precisos per veure el fons de la vall. Veieu com les fonts de les valls les veiem perfectes. Amb aquest de Portainer, la Vall d'Aran no es veu tan bé, però millora molt la visibilitat a altres indrets. I per això us deia de la composició de les 3 imatges, dels 3 radars, perquè veureu com a altres ubicacions, doncs, aquesta zona de la Vall d'Aran millora molt. Aquí, aquesta combinatòria que fèiem amb el triangle nord, amb el triangle sud, com ho fem així, això? Bé, finalment vam descartar moltes ubicacions i els emplaçaments seleccionats són els que ja coneixeu. Perdoneu, que porto estona intentant beure aigua. Vam decidir-nos per el Cap de la Bonaigua, tot i que no és ben bé el Cap de la Bonaigua, és més a la zona de la Peunya, ara us ensenyaré fotos, per un tema d'accés. El Servei Meteorològic de Catalunya hem d'arribar al radar per fer un manteniment i un calibratge mínim cada 6 mesos. Mínim. Llavors, si ens n'anem al Cap de la Bonaigua, sobretot en època hivernal, això se'ns dificultava bastant. Llavors, són paràmetres que també hem hagut de tenir en compte. També hem facilitat zones on hi arriba la fibra òptica. Durant la instal·lació ja preveiem que ens ajudarà un helicòpter, però durant el manteniment i calibratge no. Per tant, aquesta ubicació és a la Peunya, a la Torreta de l'Orri i després tenim també a la Tossa d'Alp. Més o menys on hi ha el refugi que ara l'han millorat força, està molt a prop. Doncs mireu com canvia la cosa. Aquest és el mapa que us ensenyava al principi i amb les treves d'incorporacions el percentatge de visibilitat de la pluja és clarament millor. Hem calculat al voltant d'un 90%. Els emplaçaments, per si teniu curiositat. El primer és el del Port de la Bonaigua. Amb aquest radar, sobretot, visibilitzarem molt bé tota la zona de la Vall d'Aran i part del Pallars. La zona del Ripollès i Cerdanya no tant. Aquest és el punt concret. I aquí és una visita que vam fer in situ. Veieu aquestes plaques? Perdó. Després us en parlaré, perquè són coses que són tonteries, però ens impedeixen avançar. Això és de Movistar. Abans servia per les zones de Telefònica. Fa anys que no funciona. Però hi ha un procés administratiu al darrere per poder-ho treure. Bé, estem en ello. Nosaltres no ens hauria d'afectar, però s'ha de treure. És aquest, el punt exacte. La Torreta de l'Orri. Veiem com sobretot aquest ens dona molt bona visibilitat a tota la zona del Pallars. També el Jussà i Andorra, que aquí no surt, però els companys d'Andorra ja ens han demanat un estudi i estan molt interessats. Un glob d'aigua, tranquil·lament. Perdó. Sí. I així no patim ningú. Tranquil·la. Esperem un parell de minuts. Sí. No, hi veu més aigua, si vols, i quan vulguis reprenem. Els companys d'Andorra estan molt interessats en aquest radar, perquè sí que els hem fet aquest mateix mapa per ells i sembla que els anirà molt bé. Ai, gràcies, un caramel. Així us dono temps també perquè veieu cada radar quina zona millorarà. Aquí és on hi ha, aquí a Portainer, crec que hi ha, mira, com bé sabeu, hi ha tota aquesta torre de comunicacions. No ens va bé, aquesta torre de comunicacions ens molesta molt, perquè
també hi arriben ones electromagnètiques de... No, vaig avançant, tinc tos, però... Aquí hi arriben les senyals de televisió, sobretot, i de ràdio. Si posem el radar, que el radar també són ones electromagnètiques, interfereixen. Intentem allunyar una mica. Aquí unyo aquesta fita. Però després, més endavant, també us ensenyaré que el radar l'antena del radar el podem pujar una mica en funció de l'edifici que fem. I amb aquest edifici intentarem salvar aquestes zones d'aquí. I també millorarem visibilitat cap a la zona del Ripollès i Cerdanya, que és l'objectiu. Més fotos des de la Torreta de l'Orri i l'últim, el de la Tossa de l'Alp, que millora molt la visibilitat a tota aquesta zona d'aquí. Per contra, la Vall d'Aran no veu res. Estem aquí, entre la Masella i la Molina. Aquesta és la ubicació que us deia. Aquest és l'edifici del refugi, que en aquest moment encara estava en obres, ara ja està acabat, i nosaltres estem una mica més amunt encara. Això és un dia que hi vam anar. I ara ja sí us explico una mica, com veieu l'antena, hem anat a veure radars dels Alps francesos. I aquest és un de les antenes que tenen. Veieu les dimensions, no són molt grans, però sí que ens condicionen el tipus d'edifici que hi hem de fer. I sobretot a l'alta muntanya, perquè els edificis que tenim actualment doncs clar, no estan sotmesos a les inclemències meteorològiques que sí que estaran aquests. I això ho hem de tenir en compte perquè l'antena del radar no se'ns congeli, pel manteniment i demés. Aquest és un altre tipus de radar. Veieu que en aquest cas hi ha una plataforma pel desnivell. Tot això és el que al servei meteorològic ens costa més d'analitzar, perquè nosaltres tenim clar quin tipus de radar volem, però el que no tenim clar és la part de l'edifici, perquè no som arquitectes, som meteoròlegs. I llavors aquí ens han d'ajudar altres companys de l'administració. Llavors estem amb això. No sabem si pujar-lo més d'alçada pel tema de les barreres orogràfiques, no sabem encara si alguns necessitaran d'alguna plataforma. Aquest, per exemple, personalment no m'agrada gens, però és que a banda crec que no passaria l'informe d'impacte ambiental, que sí que hem de passar, perquè recordeu que estem en parcs naturals, per tant, aquest edifici no el farem, però que veieu que sobretot és l'antena, el que m'interessa que veieu. I aquest és un altre exemple d'altres coses que es poden fer, com us deia, que és un edifici amb més alçada. Això a nivell tècnic meteo ens va bé per salvar el que us deia, alguns obstacles, però per altra banda això tampoc passaria l'informe d'impacte ambiental, amb la qual cosa hem de veure com ho fem. Doncs dels components del radar de banda X ja els tenim definits. És que podríem licitar avui mateix, perquè això ho tenim clar. Què ens queda? Doncs estem acabant de decidir diverses coses vinculades a l'edifici i també a la correlació entre els tres. Perquè si només que pugem una mica més l'alçada d'algun d'ells, podem guanyar, però també ens afecta la visió de la resta. I a més, també estem fent estudis climàtics perquè aquestes antenes, a banda de rodar per veure tot l'entorn, també poden mirar una mica cap a baix. Això ens aniria molt bé per veure millor el fons de la vall. Però també és veritat que aquestes ones electromagnètiques, perquè m'entengueu, són una mica com un microones i no volem cremar ningú. Llavors estem fent estudis per veure quant enfocament cap a baix podem fer. Aquí tenim una mica la potència d'energia que necessitem, veiem les telecomunicacions que hem de tenir en compte, com hem de contactar en alguns casos, perquè no tot arreu operen les mateixes línies telefòniques. Tot això ho hem de tenir en compte. Estem en contacte amb els CETITIs, estem en contacte amb els ajuntaments, estem en contacte... És que hi ha molta gent implicada aquí, però estem fent molta feina. Recordeu que l'acord de govern en què es va decidir posar aquests 3 radars, crec que no fa ni un any, o deu estar al voltant d'un any. Per tant, anem bé. També crec que alguns municipis estaven pendents de, finalment,
El radar anirà a casa meva o no? Doncs seran aquests. El primer a Sorpe, el segon a Rialp i el tercer a Bagà, segurament. D'acord? Però és veritat que, com us deia, tots estan parcs naturals, algunes finques són de la Generalitat, altres no. Veurem. Vaig acabant perquè m'agradaria també que vosaltres em feu preguntes, perquè jo penso que tot això potser no us interessa gaire, però potser sí, no ho sé. És a dir, nosaltres ens hem plantejat el projecte amb una part tècnica molt important, però sobretot, com us deia, més vinculada a la part de l'antena. La part de l'edifici necessitem ajuda. Llavors, a mi, en un món ideal, penso que hauria de ser de fusta, tenint en compte tots els temes energètics vinculats, els accessos, molt important. Per tant, això ens asseguraria passar l'avaluació d'impacte ambiental, però necessitem també que els ajuntaments ens ajudin. Sé que hi ha ajuntaments molt petits, amb arquitectes municipals que van molt atrafegats, però necessitem la seva col·laboració. Estem treballant també amb Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i també amb Baqueira Beret, que ens ajuden. De fet, la fibra òptica, en molts casos, és gràcies a la proximitat de les estacions d'esquí. Tot això, un cop hagi passat aquest informe, estarà aprovat i podrem licitar. I a partir d'aquí ja tot serà fàcil. Penseu també, com quan comprem un cotxe. No és com anar al supermercat i t'emportes la compra. Quan compres un cotxe et diuen ara vine d'aquí no sé quants mesos i te l'emportes. Doncs passarà el mateix amb els radars. Quan tinguem els radars, primer haurem fet l'obra. Què passa amb les obres? Les hem plantejat per època estival, perquè també això ens condicionarà, pensem que és alta muntanya, però també ens condicionarà molt tot plegat. I una altra cosa que ens preocupa és l'altura de l'antena, que és el que ja us n'he mig parlat. Però en aquests informes climàtics també veiem que, clar, aquesta antena que us deia pot baixar una miqueta respecte al terra. Però què passa amb aquest terra que no ens passa amb la resta de terres de la resta de radars? Que si hi ha neu pot augmentar 2 metres. Si no hi ha neu, no. Llavors hem d'acabar de calibrar això, que no és fàcil. No tenim experiència amb radars d'alta muntanya i ho estem notant. De fet, en referència a això, us mostro diferents causístiques, amb dies amb neu, amb dies sense neu. Veieu, això és una volta del radar, no? Com si diguéssim. Doncs mireu com canvia. És que no té res a veure. I ens hem d'assegurar, no només que ho farem, sinó que ho farem bé. Llavors, estem amb això. En funció del gruix de neu, aquestes són mitjanes de metres de neu. Però clar, aquestes mitjanes, per exemple, enguany se'n salten per l'aire, perquè hi ha un tou de neu increïble. A la Tossa Dalt, per exemple, potser no l'haurem d'aixecar tant, però jo crec que a la Bonaigua i al Pic de l'Orri sí. Aquest dibuix no passarà, això no ho podem fer, no passaria amb l'impacte ambiental, però perquè veieu que potser l'edifici hauria de ser una mica alt. Aquesta altura de 4,11, que és una de les possibilitats que estem contemplant juntament amb un servei d'arquitectes. Per tant, en el cas de la Pegunya, és el que us deia, potser el pujaríem 4,5 metres, en el cas del Pic de l'Orri uns 15. Veurem, és que tot això, la part de l'edifici és la que a mi em genera més neguit perquè no la controlo. La part de l'antena està claríssim, el radar que volem i fins i tot l'edifici que a mi m'agradaria. El tema és que després és un concurs públic i veurem com surt. I per part meva res més, però ara sí que m'agradaria saber les vostres sensacions, els vostres neguits i les vostres percepcions, perquè, com us deia, per mi és molt important que tingueu present els mapes del principi, on veiem l'abans i el després d'afegir aquests radars, que us ensenyava les ubicacions. Per mi, aquest és el mapa que vull que us quedeu, amb els radars actuals
on ja tenim una imatge molt bona de la pluja del país. En aquest punt és veritat que veiem menys pluja de la que cau, però això canviarà perquè aquests 4 radars ja els estem canviant a dia d'avui. Per tant, només amb això ja millorarem, però és que a sobre, amb la idea d'afegir aquests 3, jo crec que tindrem una xarxa de radars de champions. Així que no sé si teniu dubtes. Suposo que el calendari, sí. El calendari no us ho puc especificar, no és que no vulgui, és que no puc. També per un tema d'això que us deia, de no sé què tarden les empreses en fabricar-ho, no sé què em tarden els paletes en venir. A nivell personal estic fent una obra que m'està costant la vida i la salut, perquè no hi ha paletes aquí dalt. A veure com va. Se'm sent? Sí. A veure, jo parlo des dels càmpings de les Terres de l'Ebre. Jo sóc un fan del Metocat, però molt fan. Gràcies. Llavors, últimament totes les dades ens venen des de la part de Castelló-València i veiem que quan apareixen les taques vermelles, que pugen a una velocitat molt gran, les veiem quan realment ja les tenim a sobre. O sigui, la cobertura de preavís de tot el que ens ve, i sempre és de direcció, ens ve del sud-oest, és que el temps de resposta és mínima. Veiem que venen les taques vermelles i en 10 minuts ja les tenim a sobre. És perquè no agafem una miqueta la part una miqueta meteorològica del que seria el nord de València. Això no es podria d'alguna manera cobrir per d'alguna manera veure una mica més el recorregut? És que totes venen en direcció des del sud i ens les trobem a sobre al cap de 10 minuts i un quart d'hora. El problema que hem identificat a l'Ebre no és de visibilitat del radar, perquè el radar de Tivissa us dona molt bona visibilitat, és més de retroalimentació de les pertorbacions a la zona concreta entre el nord del País Valencià i el sud de Catalunya, que les últimes pertorbacions s'han intensificat molt en aquest indret i ens donen intensitats fins i tot més altes de les previstes. Però això és a dir, no passa sempre. És veritat que ara últimament hem tingut molts episodis en què sí que ha passat, però la visibilitat del radar és correcta. Però te les trobes a sobre, vull dir, és que nosaltres, d'alguna manera, quan hi ha l'avís del Meteocat o risc de pluja, tu les taques vermelles les veus quan ja han entrat a Catalunya i realment te les trobes a sobre. O sigui, no les podem veure una miqueta més a baix. Podem revisar el tema del filtratge del relleu, però jo crec que és el que hi ha, que es retroalimenta molt la pluja. És a dir, si tu tens una pertorbació, les pertorbacions, si se centren més o menys aquí, al golf de Sant Jordi, tenen un sentit antihorari, el vent carregat d'humitat et ve directe i al topar amb el relleu de les muntanyes de Tivissa a Llaveria, és que és inevitable. Una pluja que al País Valencià al radar la veus de color groc taronja pot ser vermella perquè reactiva el top amb el relleu de la muntanya, precisament perquè el núvol està molt carregat d'aigua, té el mar molt a prop, el mar està molt calent, això també ens ha passat, sobretot aquests últims mesos, en què el mar està més calent del que tocava, fins i tot a l'hivern. Comencem a parlar ja d'onades de calor marítimes. És que el radar no fa previsió, el radar fa una fotografia del que es veu. Hem començat a treballar amb aquests radars que t'avancen una mica la idea del moviment de la pluja, però només nosaltres veiem 2 hores vista, crec que a la web encara només surt 1 hora vista, però és una idea. I si el mar està més calent del que nosaltres havíem previst, és que això és una bomba. No és un tema de radar, em vinc a referir, és més un tema de previsió. Sí, de fet, la Verònica del Servei Meteorològic de Catalunya, sempre em fa apunts, és la companya de comunicació, em diu que és veritat que ara en Protecció Civil hem establert un nou llindar d'avís de 3 hores. Aquest nou llindar d'avís de 3 hores està molt pensat per facilitar la mirada del creixement de rius, rieres, barrancs, etc.
perquè fins ara els avisos eren per quantitats d'aigua caigudes en 12 hores o en 24. En 12 hores es contempla més una pluja més de primavera, d'aquestes de pluja convectiva que deixa un bon patac d'aigua en poca estona, i el de 24 més de grans episodis de pluja molt quantiosos, de moltes hores d'anar fent de més. Aquest de 3 hores ja parlem d'episodis tipus Gota Freda de València, el Glòria, el Francolí, són episodis ja que generen molts desperfectes. Creiem que amb aquesta manera d'avisar de protecció civil, i conjuntament nosaltres, doncs potser no tindreu tant aquesta sensació. Però és un tema més de previsió. Sí, Tomàs Entenac, de l'Associació de Càmpings de Lleida. Bé, has comentat, aviam, com ens interessa, sobretot aquí a Lleida, entendràs que és el calendari. Has comentat que les previsions que tens no és la teva especialitat, no tens la informació exacta. Ara bé, ens pots dir, és a dir, solventant la problemàtica del tipus d'edificació per poder salvar el tema mediambiental d'autoritzacions, posem que això, dic una xifra aleatòria, que en 2 mesos estigui resolt, podries fer una previsió llavors de tot el timing perquè aquests radars siguin operatius? I lligat amb aquesta qüestió, no desconec tota la informació, però has comentat que un tipus d'edificació amb torre metàl·lica, per exemple, la zona de Portainer, la zona del Port de la Bonaigua, sí que els conec, desconec més el tercer punt de la Tossa Dalt. Aviam, aquests dos, de la Bonaigua i el Pic de l'Orri, estan ubicats, la ubicació que ho teniu prevista, dins d'una estació d'esquí, en què hi ha remuntadors, hi ha torres metàl·liques, hi ha les antenes aquestes de televisió que has comentat a Portainer. Llavors, aviam, aquí, d'acord que el tema ambiental, paisatgístic és important, però nosaltres ens preguntem de dir, aviam, si hi ha una torre, en aquest cas per l'estació d'esquí, hi ha els remuntadors, etc., per què no es pot fer? Perquè està la foto, la ubicació que ens has ensenyat d'aquí de Portainer està molt a prop de l'edifici aquest. Penso que seria bastant fàcil. Seria més barat, també. Seria més barat, més fàcil de construir, però crec que la legislació ha canviat des que hi ha aquest... Sense coneixement de causa, però, vaja, em pregunto això, dic, si tenim unes torres d'un remuntador, tenim aquestes torres i a 100-200 metres es vol instal·lar aquest radar amb un tipus d'estructura que entenc que seria bastant similar a el que ja existeix, no m'encaixa aquest retard, aquesta problemàtica pel que fa a l'edificació. Estàs d'acord amb mi que això és molt lleig, no? Sí, estic d'acord, però vull dir, aviam, jo parlo des de la urgència que tenim en aquest aspecte de que aquests retards estiguen en funcionament. Parlo des d'aquest punt de vista. Llavors m'he preguntat aquesta situació. Us volia ensenyar la imatge aquesta. Per mi no hi ha color, però vaja, són gustos, No sé. Tenim molt bona fusta al Pirineu. Jo no dic que una sigui millor o pitjor, que una m'agradi més o m'agradi menys. O sigui, he posat el primer punt, la urgència que aquests radars estiguin operatius. Però anem amb el calendari. O sigui, vaig escoltar ahir les declaracions del senyor Botanegra en què ens preguntava quan comencem a ficar la primera pedra. Estem sobre lo previst, anem on time. I això que l'administració no ho acostuma a fer, però estem en ello, de veritat. Sí, qualsevol tràmit amb l'Ajuntament ja serà farragós. Quan demani el permís d'obra, quan tardarem en tenir-lo? És que això em condicionarà el calendari final. Potser m'arribarà l'antena i jo encara no hauré acabat l'obra. Igual hauré de tenir l'antena guardada en un magatzem un temps.
en funció de l'agilitat de les ajuntaments. I això no ho puc preveure. No, ho entenc perquè a més he estat en aquest món i ho conec perfectament, els tràmits administratius, urbanístics, ambientals, etc. Vull dir que no sé, disculparàs la pregunta, però te l'havia de fer. Sí, no, i l'entenc, i ja et dic que a nivell pressupostari és molt més barat posar una antena d'aquestes metàl·liques. Però ja he dit que ho farem i ho farem bé. Aquí l'exconseller parla de 2 anys. Jo intentaré, si licitem enguany, els 3 no, però si comencem a fer alguna cosa ja en breu, potser l'any que ve podríem inaugurar el primer. Amb això és veritat. Aquest estiu me conformo amb tenir més permisos dels que tinc. Aquí és veritat. És veritat, hem de treballar a l'estiu. De fet, ens passa, tenim estacions a l'alta muntanya, estacions meteorològiques, que també han de passar un calibratge i un manteniment cada 6 mesos. Està estipulat així per l'Organització Meteorològica Mundial, per tant, a sobre afegeixis a Espanya, però en condicions ideals cada 6 mesos. Doncs ja hem hagut d'anul·lar diversos vols d'helicòpter perquè ha sigut un hivern plujós, nivós i ventós, i no ha sigut fàcil accedir a les nostres instal·lacions. Per tant, veurem com va. És que no puc... Depèn dels tràmits administratius, depèn de concursos públics, depèn de les inclemències meteorològiques. Llavors, aquest calendari, que existeix i que el sé, pot canviar. De fet, segur que canviarà. Sempre els anem calibrant periòdicament, perquè és necessari fer-ho. Clar, no tenim experiència en radars d'alta muntanya, però ja ens passa amb els que tenim actualment. Sí. De fet, hi havia també una idea que existeix de radars mòbils, amb una mena com de remolque que te l'emportes allà on vols. Però això volia dir que cada vegada que el movies l'havies de calibrar. I per tant la composició amb la resta també era molt complicada. Seran estàtics. Però vull dir que perquè veieu que ja hem pres moltes decisions, vull dir que ja apostem per això, creiem que serà el que necessitem, el que volem, el que ens anirà millor i el que ens farà estar a l'èlit del pòdium que us deia abans de radars meteorològics. Però requereix un temps. Sí. I el manteniment també el farem per això. De fet, quan són penúries de l'administració, però quan l'administració em va dir tens uns diners per posar un radar, vaig dir, vale, però ara necessito personal, perquè no és només posar els radars, és després mantenir-los. El temps de retard en la recepció de la senyal per aquest tipus de radar és el mateix que els que tenim ara? Cada 5 minuts. Ara són 6. Però això també millorarà amb els radars actuals, que els estem canviant. De fet, enguany ja n'inaugurarem un o 2, no ho sé encara, però el segon no sé si serà al desembre, gener. Ja millorem en aquest sentit, cada 5 minuts. Cada 5 minuts s'actualitza la imatge del radar. I millora molt, perquè ara mateix, quan us deia que l'antena del radar fa voltes, així, amb els radars nous veiem l'eix vertical i l'horitzontal, i això ens permet diferenciar molt més la intensitat de la pluja, el tipus de pluja, si és aigua, neu, pedra, millorarem molt. També se'ns facilita molt el tema del filtratge dels relleus muntanyosos. Seguim tenint problemes a l'hora de filtrar alguns parcs eòlics, però les muntanyes que s'estan quietes, això ho sabem filtrar molt bé. Crec que millorarem molt amb la visibilitat de la pluja i amb el temps de resposta, perquè, bé, entenc que vosaltres també fareu la vostra feina, el sector del càmping, amb el temps d'evacuació de les vostres instal·lacions, però si nosaltres us avisem amb més seguretat, doncs podreu també respondre millor.